Esquerra Republicana, Bages, va fer diumenge a la tarda un acte a Manresa en què va reivindicar les dones preses, exiliades o represaliades per motius polítics. Sota una calor de justícia, l'acte va començar d'hora per donar temps a assistir a la trobada a l'exterior de Lledoners de cada diumenge al vespre. A primera fila hi eren presents la senadora Mireia Cortés, la diputada Adriana Delgado i la delegada del govern a la Catalunya Central, Alba Camps, a més de part dels regidors d'Esquerra a l'Ajuntament de Manresa. Entre ells, la mare d'Anna Gabriel i els pares de Marta Rovira, que van acabar intervenint a l'acte. En concret, la mare de Gabriel va demanar seguir la lluita i votar forces independentistes a aquestes properes municipals. Jo us haig de dir una cosa, estem a la volta de les municipals. Els llaços grocs és una denúncia, ho fem contra la injustícia, però tenim present una cosa, els llaços grocs no ens els comptaran, ens comptaran els vots. Tinguem en compte què se'ns presenta, què se'ns prepara. Tinguem en compte la gent que ens fa mal, la gent que no vol que Catalunya se'n surti, que vol la gent a la presó, per favor, que vol la gent exiliada. Pensem en aquests partits. Jo ho recalco perquè, a veure, com que tinc 72 anys i tampoc em costa de dir-ho, vaig estar lluitant jo ja als anys 75 i 80, I vam estar junts amb gent del PSC i a mi em dol, però moltíssim, que ara estiguin amb aquest trio d'encara del 155. Per la seva banda, Joan Rovira va recordar la força de les dones de la seva família, ja des dels temps de la guerra, i el dolor que va passar la seva filla Marta a l'hora de decidir exiliar-se. Per a ella, la idea de separar-se de la seva filla era insuportable. Penso que allò que li sap més greu a la Marta és haver deixat enrere uns amics molt dignes que s'estimava i que potser van tenir el dubte i l'esperança d'una altra Espanya, una mica, tan sols una mica més justa. Ho deia la Marta, tenim tot el dret del món a viure en un país més just, més digne i més lliure. Però què podem esperar d'una majoria d'homes amb toga i punyetes, escollits a dit, amagat dins una separació de poders, amb una parcialitat posada en evidència pels seus correus interns, brandant una llei feta a mida i amb falses acusacions? Després de tot això, què pretenen resoldre en contra d'uns drets fonamentals? Què té a veure la unitat d'Espanya davant uns drets fonamentals? Encara més, la unitat d'Espanya és un dret. A banda de diferents parlaments i actuacions, l'acte també va comptar amb un emotiu missatge de l'exconsellera Meritxell Serret des de Brussel·les i de la lectura de cartes de Dolors Bassa i Carme Forcadell des de les respectives presons. L'acte, que es va batejar amb el nom de Reivindiquem-nos, es va dur a terme a la plaça Sant Domènec i va comptar amb actuacions musicals, lectures teatralitzades, un espectacle de teles acrobàtiques i dues pallasses.